Jo no sóc diputat, ni Déu vulgui que ho sigui mai, però sóc una persona que ha vist la roda de premsa del president Mas sencera i, home, com a periodista he tingut la impressió que és la roda de premsa més important que ha donat el president Mas fins ara i que donarà. Perquè ha explicat, per mi, al meu modest judici, 3 coses molt importants. Primera, descarta la possibilitat d'una DUI, Declaració Unilateral d'Independència. I ha dit que això, sota cap concepte, que això s'ha de fer legalment. Per fer-ho legalment, només hi ha una via, que és l'acord amb l'Estat. A través del 150, amb la comparativa, amb la col·laboració del 90, es pot fer una delegació per part de l'Estat espanyol, i això la gent a casa ho ha de saber. I l'Estat diu, jo, que sóc el responsable i tinc la competència exclusiva de convocar referèndums, li traspasso excepcionalment a la Generalitat de Catalunya perquè faci aquesta consulta. Això vol dir que la pregunta ha de ser pactada, evidentment, entre l'Estat i la Generalitat. Per tant, deixem-nos estar de DUIs, que aquí sembla que el president no està per això. Expliqueu què és una DUI, que potser la gent... Ja ho he dit abans, Declaració Unilateral d'Independència, que es produeix en seu parlamentària per l'acord d'una majoria parlamentària que en aquests moments Ell ha dit que descarta proclamar unilateralment la independència. I ha reblat el clau dient, escolteu, les independències no s'assoleixen amb un 52, un 51... Això requereix una gran complicitat social, cosa que modestament jo l'he dit moltes vegades, no perquè sigui més que el president Mas, sinó perquè ja es veu a venir que una cosa que compromet a tot el país i a tota la gent que viu al país no es pot decidir a la babalà si l'encert o l'endivino. Fins aquí estem d'acord. La segona cosa molt important que ha dit és que la consulta es farà dins d'aquest mandat o no. O no. I amb això ens hi hauríem de quedar. I ha dit, fins i tot, també reblant el clau, perquè el president Mas ha estat molt bé, no ha donat allò punta de sinilo, que es diu en castellà. Dient que, escolta'm, que la resta de tot el pla de govern que ha presentat, que certament és molt ambiciós, 77 punts, si no m'erro, Ferran, pot ser, això és independent de la consulta. Per tant, vull dir, hi ha una cosa que és el que volia, em fa l'efecte deixar molt clar el president, que és que el país funciona i, a més, tenim el tema de la consulta. I ha dit una cosa que és molt important. Al meu parer, estic parlant com a opinador. Ha dit que el progrés social no és indissoluble del procés nacional. I això és una cosa que la gent hauria de tenir clara. És a dir, quan estem parlant de millores a la societat, de pensions, d'escoles, de beques, que ara parlàvem aquí fa una estona, no? De tot això no és una cosa aliena a que Catalunya tingui més competències, tingui més possibilitats d'autogovern, tingui més recursos. No són dues coses que vagin per separat. Qui digui això, està fent un judici equivocat, una anàlisi errònia o senzillament tergiversa els fets. Ara, aquí hi ha 2 escenaris. Això s'està posant molt bo, La temporada vinent tindrem tertúlies a punta pala. Perquè el president només pot fer 2 coses. Continuo dient, sota la meva modesta opinió. Una, o reconeix que l'aposta sobiranista no li ha sortit bé i que la suma d'Esquerra i de Convergència, malgrat aquestes enquestes, a mi no m'agrada parlar d'enquestes i menys d'enquestes que tenen una mostra tan petita com la del periòdico, que deia que hi havia un trasbàs de vot a Convergència, etc. Això és igual. Però el que sí se desprenia d'aquella enquesta és que l'independentisme no pujava. No pujava. Baixaven els partits tradicionals i s'incrementava Ciudadanos i s'incrementava una mica Iniciativa per Catalunya. Però l'independentisme no feia massa crítica, i Esquerra. Però ja dic que hi havia un trasbàs de Convergència, Esquerra. Si mires una mica el que perd un no guanya l'altre. Hi havia un creixement dels escons per la sobirania. Per tant, no és massa crítica per fer aquesta majoria gran que demana el president Mas. I si la considerés així, no hagués descartat l'opció de la DUI. Per tant, si això no rutlla, només hi ha un camí, que és el partit que representa el Santi, que és posar-se d'acord amb en Mariano i dir-li, Mariano, m'arregles lo del finançament, m'arregles 4 coses més, em retires la llei verd, em traspasses unes quantes coses i aleshores fem una pregunta a la consulta aquesta que pactarem. I això és una via que avui s'apuntava en alguns diaris, no m'estic inventant res, Llegeix en El Mundo ho veuran. Hi ha un article d'un col·laborador que està molt bé. I que podria ser la pregunta sobre vostè aprova aquest pacte fiscal que hem fet, i tornaríem a estar al pacte fiscal. Aquesta és una, o 2, que és la que a mi m'agradaria, que és continuar treballant perquè això sigui un procés democràtic, transparent, seriós, per avançar cap a la independència. On es situarà el president Mas? Ja ho ha dit. No avançaré a eleccions. I també ha estat molt clar aquí, perquè, escolteu, aquests que volen fer volar coloms o no? Ara, si no tinc estabilitat parlamentària. I això, malgrat que la voluntat d'Esquerra, i no la dubto, sigui la que és, ja no depèn tan sols d'Esquerra. Depèn també de Convergència. Perquè si Convergència fa coses que a Esquerra no li agraden, doncs Esquerra li ho retraurà i farà ben fet. I al revés, si Convergència fa coses que a Esquerra no li agraden, o Esquerra fa coses que... Per tant,
És un escenari que està tan obert, senyor Fuentes, que si a mi em digués ara com acaba la pel·li, qui és l'assassino, a banda del majordom, que és una cosa molt tòpica, no sabria dir-li qui és. Agafa unes trucades i té la paraula, senyor Santi Rodríguez. Bé, ha fet una bona descripció, senyor Jiménez? Sí? Vostè creu? Gràcies, molt agraït,